El Grúfal, escrita per Julia Donaldson i il·lustrada per Axel Scheffler, editorial Macmillan. Dita que una vegada un ratolí que anava pel bosc passejant i va veure una rabosa que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau de terra, que vull dinar amb tu. Moltes gràcies, rabosa, li va dir el ratolí. però no tinc temps, perquè he quedat amb el Grúfal en aquest moment. Un grúfal? I què és un grúfal? Un Grúfal és un Grúfal i tothom sap com és. Un Grúfal té uns terribles ullals. Unes urpes mortals. I una boca ferotge amb unes dents com punyals. I on us heu de trobar? En aquesta roca humida, per cert, el seu dinar preferit és rabosa rostida. Rabosa rostida, dius? Adeu, ratolí! I se'n va anar corrents a amagar-se al seu cau sota el pi. Quina rabosa més simple, s'ho ha cregut tot. No sé que el Grúfal me l'he inventat jo. El ratolí va seguir caminant i es va trobar amb un mussol que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu niu de l'arbre que vull berenar amb tu. No, gràcies, és molt amable, però amb el Grúfal he quedat i no podré anar. Un grúfal? I què és un grúfal? Un Grúfal és un Grúfal i tothom ho sap com és. Dels genolls bonyeguts, els dits dels peus peluts i un graver verinós al nas botarut. I on us heu de trobar? Va preguntar el mussol. Era que Rierol, i el seu pla preferit és gelat de mussol. Gelat de mussol, dius? Adeu, ratolí! I se'n va anar volant al seu niu a dalt del pi. Que mussol més babau, s'ho ha cregut tot. No sap que el Grúfal me l'he inventat jo. El ratolí va seguir caminant i es va trobar amb una serp que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau sota els troncs que vull sopar amb tu. Ets molt amable, li va dir el ratolí. Però amb el Grúfal he quedat i no podré anar. Un grúfal? I què és un grúfal? Un Grúfal és un Grúfal i tothom sap com és. Té els ulls de foc, la llengua negra carbó, unes punxes morades que li ixen del llom. I on us heu de trobar? Just aquí, al costat de la bassa, i el seu plat preferit és serp amb carabassa. Serp amb carabassa? Adeu, ratolí! I es va afanyar a amagar-se entre uns troncs sota el pi. Quina serp més bobeta, s'ho ha cregut tot. No sap que el Grúfal me l'he inventat jo. El ratolí va seguir caminant i, de sobte... Però què és aquesta bèstia amb terribles ullals, urpes mortals i una boca ferotge amb dents com punyals? Que és un Grúfal, però si me l'he inventat jo! Oh, un ratolí! Quina sort! El meu plat preferit! No digues això, que jo no sóc tan bo. A mi tothom em té por. Para tu? Sí, home. Anem a comprovar-ho. Ves tu al davant. I seguiré a veure si m'ho pots demostrar. Caminant, caminant, van trobar la serp, que quan va veure el grúfal va desaparèixer entre els troncs del costat. Increïble! L'has espantada. Caminant, caminant, van trobar el mussol. Quan el mussol va veure el grúfal es va espantar i se'n va anar volant. Sorprenent. També l'has espantat? Caminant, caminant, van trobar la rabosa. Quan aquesta va veure el grúfal, se'n va anar pitant. Uau! L'has espantada, de veres. Veus com tothom té por de mi? I ara mira la panxa, em fa soroll. El meu plat preferit és grúfal amb fenoll. Doncs adeu, ratolí afamat. No em quedarà sopar. I el grúfal va marxar. I així, el ratolí al bosc tranquil es va quedar. Va trobar una nou i ja tenia sopar. I conte, contat, conte, acabat.